Bones amics, començo avui en un petit enigma literari. Sabeu l'autor d'aquest poema? Us llegiré un fragment. He ido marcando con cruces de fuego el atlas blanco de tu cuerpo. Una petita pista us donaré. Us diu alguna cosa el nom de Neftalí? El premi, el que l'encerti, aquest cava un gran Bach brut. El guardarem en el celler, li posarem el nom del guanyador i quan puixi per aquí el compartirem. Bé, i ara, ara canviem de registre. Estem a les portes d'un nou 11 de setembre i tal com estan les coses hem d'expressar amb contundència que som una nació i que darrere té un poble que no farà mai cap pas enrere i menys amb la qüestió lingüística. Quasi 30 anys d'èxit de la immersió i ara tres famílies es queixen al Tribunal Constitucional. Ciutadans i PP ho volen extrapolar a tota Catalunya. Doncs no, per aquí no passarem. De les tres famílies, dos són militants de Ciutadans. Sobre els comentaris. Ara, més que mai, hem de recordar Espriu, quan defensant els nostres mots deia: amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Bona diada. I, amics, posem una senyera a cada balcó o finestra. Els símbols són molt importants. Jaume, 7 minuts, Lladorre. Bones, família. Aquí estem. Avui aquest 7 minuts és gairebé monogràfic perquè la diada, l'11 de setembre, bé que s'ho mereix. Per seguir una mica amb la reivindicació del meu germà, jo diria que seria l'hora d'aplicar aquella estrofa dels segadors en la versió antiga, la que diu: seguem arran que la palla va cara. I ara parlem del Barça. Millor dit, del Pep Guardiola. Quina diferència. Ell recull medalles i altres posen el dit a l'ull. És qüestió d'estil, evidentment. Jo em quedo amb aquella frase que va pronunciar Guardiola ahir en el Parlament de Catalunya, que diu: si ens aixequem ben d'hora i ens posem a treballar, som imparables. Ei, això interpreteu-lo com més o menys vulgueu, podeu extrapolar moltes coses, però sobretot a Catalunya. Ja era hora que s'otorguessin aquests honors a gent jove i en actiu, perquè les autoritats d'aquest país, no sé quina dèria tenen, en otorgar-les sempre quan les persones que s'ho mereixen ja han traspassat. Si no, mireu, fa 4 dies amb el cas de l'Heribert Barrera, va passar el mateix. I ara us vaig exposar una idea que m'ha vingut al cap. Fer del Barça que sigui l'ambaixador de Catalunya. Però a més bé, o sigui, no només portar la petita senyera aquí dalt, no, fer-ho bé. Quan durant l'any es fan les competicions aquestes per recollir calés a l'Orient o als Estats Units, com qualsevol club fa, que ho faci, però portant a la samarreta el logo de Catalunya, jo dic Catalunya, no és Espanya, i al darrere el de Catalunya, allò que sent anglès, però que, com respecto molt la llengua de Shakespeare, no ho diré. Catalunya no té Espanya o així. Que la caverna mediàtica d'allà del centre de l'estat començarà a cridar? Oi tant. Mireu, a la Divina Comèdia, quan el Dante Alighieri baixa acompanyat de Virgili a l'infern, aquell infern que va donant voltes i tal, només se sent odolar de gent, de llops, de dimonis. No els feu cas, gens. I res més, amics, que tingueu una molt bona diada i expresseu amb símbols, on sigui, dels balcons, etc., perquè tothom sàpiga que Catalunya és una nació. I ara anem al temps. Seré prou ràpid. Mireu, aquests dies hem tingut, doncs, el que és lògic pel mes de setembre. Molta calor. 4 gotes i algun núvol. La propera setmana tindrem
quatre gotetes, molt de sol i algun núvol, especialment a la costa. Aquí al Pirineu, res, tranquils. I de moment, família, salut i peles.